El Real Madrid, gran animador del mercat de fitxatges, ha costat Miquel Àngel Moya una mica més. El València, 15 milions, pagarà Florentino Pérez per Raúl Albiol, que poden suposar reactivar el fitxatge de Moya pel València. En aquests moments, el club de Mestalla té tancat un acord amb el Mallorca per pagar 5 milions més objectius per Moya, i el Vinícius Lamet té un acord per 4 temporades. Només falta que el València presenti garanties financeres que poden arribar una vegada estigui traspassat el Biol. Moya pot fitxar pel València les pròximes hores i Arango pot seguir el mateix camí i viatjar cap a Mönchengladbach. El conjunt alemany va traspassar ahir mateix la seva estrella, Marco Marín, al Werder Bremen per 20 milions d'euros, 4 dels quals podrien venir cap a Mallorca. El moviment de sortides pot ser que no s'acabi aquí, perquè atenció, des de Madrid diuen que Gregorio Manzano té una oferta de la selecció espanyola sub-21.